música y me gusta danzar. Consisteix en aprendre a fer de manera col·lectiva un single, una cançó, amb una perspectiva comunitària, és a dir, que som un grup en el que cada singularitat és especial i aporta alguna cosa vàlida. Ha creat la música, la lletra, la portada, el disseny, el logo, el tot. És generar el que seria la indústria musical en un petit curs de single. Per a dur-ho a terme vam dedicar les primeres sessions a conèixer-nos, això ho vam materialitzar en una lletra i la música l'hem composat també a base d'indagar en els seus gustos, amb el que intuïtivament anàvem provant amb els instruments, perquè no tenien nocions musicals, però sí moltíssima musicalitat. Hi ha moltes nacionalitats, per sort, i això genera molta riquesa i moltes llengües diferents. I ja està, com diem en la cançó, Perles del Túria. Ha estat un gran plaer.